tranquil, no el passaràs sol. La dinotropa volem celebrar-ho amb tu. Bufarem les espelmaixons i cantarem el ritme de cumplesaurus feliç. A més, t'ensenyarem com preparar la festa més juràssica. Celebra el teu cumplesaurus entrant a dinosaurus forès. Cumplesaurus feliç. D'Artiac. On uns quants hi poden veure una prohibició, molts més hi veiem una decisió per tornar a la normalitat. On alguns hi poden veure intransigència, molts més hi veiem heroïnes i herois que salven vides. On uns quants hi poden veure exigències arbitràries, molts més hi veiem decisions que frenen el coronavirus. Ara mateix, si treballem en equip, ciutadania i professionals, podem ser heroïnes i herois i salvar vides. Frenem el virus. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. Costa Rica presenta a cada dibujo suma. Estos son mis superhéroes, la tía Paloma y el tío Jesús. La tía Paloma es cuidando a los abuelos y el tío Jesús es enfermero en el hospital. Le dedico este dibujo a todas las personas que trabajan en los hospitales de día y noche. Juntos superamos este virus. Con vuestros dibujos conseguís animar a nuestros héroes de cada día. Sube el tuyo a la app Dibunube. Costa Rica, cada dibujo suma. De Cuétara. Vinga, binoculars! Per totes les llebres! Si són súpers, quina passada que siguin aquí! I tant que hi som! El Super 3 és nostre! Fa sol, Dan! Sí que fa sol, sí! Fa un sol genial per anar a la platja! Gala, escolta'm, hem estat tot el matí assajant sense parar. Sí. Ens mereixem un descans. Per què no anem a surfejar una estona? Per què no, Dan? Perquè el nostre duet musical no funciona. Si un duet musical no funciona, és perquè una de les dues parts no funciona, oi? Ara no et segueixo gaire, Gala. Ai, ni ara ni mai, Dan. Cal un canvi. Això vol dir més feina? No. Això vol dir que tu te'n pots anar a surfejar. N'estàs segura? Sí. Jo em quedaré aquí buscant un nou component pel duet. Val? Doncs que bé! No em deus voler fer fora, oi, Gala? No. La platja t'espera. Sí. Adéu. Adéu. Que comencin les audicions. És un dorma! És un dorma! Següent. Som la barreja de molts ingredients, com la recepta d'un mestre cuiner, tots amb el nostre toc original. Granets de sucre i granets de sal. Què? Què t'ha semblat, Gala? Molt bé. Definitivament ets la peça que ens feia falta al nostre duet musical. Gala! Què? Ja sóc aquí. Com van les audicions? Segur que no has trobat cap candidat que millori el que tenim. T'equivoques. Això vol dir que farem canvis al duet? Efectivament. Però, Gala, no m'ho pots fer, això. Ai, Dan, no hi ha més remei. Ja, però amb qui passaré les tardes, jo, ara? Amb la Pati Pla. Ah? Amb la Pati Pla? Sí, ella és la peça que calia pel nostre duet musical. Que vagi bé, nois. Molta sort. Però... Gala. Adéu. Però... O sigui que ara el duet musical som tu i jo, Pati. Això sembla, no? Mm? Doncs mira que bé, no? Perquè a tu t'encanta l'esport i això vol dir que ens passarem el dia fent surf i... No! Re! Ai.
Fuck!